Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor, així estem en el pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. Sí, i és que és un espai que ens agrada, per cert. Recorden que el Palau Ducal no tanca en estiu. Jo diria que s'ha posat les piles davant d'esta situació de crisi sanitària per la Covid-19 i aquest estiu tenim molta oferta. Tenen aquesta pàgina web del Palau Ducal per a informar-se. Per exemple, estan les visites nocturnes per a la fresca, bueno, com aquell que diu, disfrutar dels espais del Palau Ducal. Però estem així per a parlar d'un fet, jo diria, particular, i és que torna la primavera, sí, en ple mes d'agost torna la primavera, i això implica a les persones que ja passe a presentar-los. Així tenim representat Balbina Sendra, directora del Palau Ducal, Vicent Mascarell, regidor de l'Ajuntament de Gandia i diputat d'Hisenda, i Isabela de Zúñiga, florista de la floristeria Arco Iris de Gandia. Què tenen en comú aquestes tres persones e institucions? Anem a comprovar-ho. Doncs bé, aquest és el protagonista del nostre magazín de Telesafor, torna la primavera. Això és a parlar del gremi de floristes, les floristeries, que és un dels sectors que més ha patit aquesta crisi a motiu de la pandèmia de la Covid-19. Des de la Diputació de València ha sorgit aquesta iniciativa per a donar una espenta i ajudar a aquest gremi. I per això comencem aquestes entrevistes amb el regidor de l'Ajuntament de Gandia i diputat, en aquest cas, Vicent Mascarell. Bona vesprada, Vicent. Hola, bona vesprada. Bueno, torna la primavera, estem en agost, però és veritat, torna la primavera un projecte per a reflotar des de la Diputació de València el gremi de floristers i comentar una miqueta en què consistirà aquest projecte. Bueno, com tu has comentat, torna la primavera amb aquest eslògan, no? Té el doble objectiu de que aquesta primavera que ens ha mig furtat el Covid, aquests mesos de confinaments, posar-los en funcionament de nou, no? I torna la primavera també perquè anem a posar en valor el treball que fan els floristes de València, no? De la comunitat valenciana, que ha sigut un gremi molt afectat, sobretot al voltant de la Setmana Fallera, que es va veure com milers i milers de flors es quedaren als magatzems. Aquesta és una iniciativa de la Diputació de València que, com he dit abans, busca ajudar al sector, però també posar en valor els espais emblemàtics de les poblacions de la província. Gandia ha sigut beneficiada en ell i què millor que aquest espai emblemàtic, el pati d'armes del Palau Ducal, per a que siga envellit i que siga, torni la primavera en ple mes d'agost. Per tant, és decorar el Palau Ducal amb flors, a més les obres d'art floral. Són un total d'11 municipis, no?, els que seran escenaris per tot arreu de la província de València, perquè la inversió que fa la Diputació és de 60.000 euros, no?, per a tots els gremis de les diferents localitats, és a dir, seran diferents punts d'aquest projecte. Sí, efectivament, poblacions com Cullera o Gandia, no?, se sumaran a altres poblacions d'interior, i ve d'alguna forma a redonir un projecte molt més ambiciós que se suma ja al torne la llum, que va ser fa unes setmanes van poder veure castells de focs d'artifici a les poblacions del litoral, però Gandia hem tingut la sort, som una població turística que té mar, té platja, té muntanya i a més té espais emblemàtics, i això ha possibilitat que en ple mes d'agost se produïsca aquesta iniciativa. I és una excusa perfecta no sols per ajudar al sector i posar en valor la seva tasca, sinó també conèixer el Palau Ducal de Gandia. Amb aquesta iniciativa, aquells que coneixen el Palau els anima que vinguin, perquè hi haurà una nova mirada, estarà decorat amb flors i realment estarà envellit, i aquells que encara no han tingut l'oportunitat, turistes o ciutadans de la comarca, també és una excusa perfecta per assomar-se i passar la tercera setmana del mes d'agost per així per el pati d'armes.
Ara en parlarem amb Isabela, que representa el gremi de floristes d'ací, i ella és de la floristeria Arcoiris d'ací de Gandia, sí, sí. Per a que es compte que a partir del 18 quina serà l'activitat que hi haurà ací i que es començarà a treballar i després tots i totes podrem visitar, no?, veure el resultat. Però estem parlant de la Diputació, el conegut com a Ajuntament d'Ajuntaments. És important per aquesta línia, no?, d'estar al costat d'aquests sectors que han patit la crisi sanitària amb la crisi econòmica conseqüent. Ha d'estar al costat dels ajuntaments i coordinar un poc, aglutinar-los a tots, no?, per a m'aprendre iniciatives com aquesta, per a ajudar. Els ajuntaments han sigut la clau, és l'administració més pròxima al ciutadà, és aquella que ha tingut una resposta més ràpida, ho té sempre que hi ha una tragèdia o hi ha una catàstrofe, els primers que actuen, els primers que donen solució als problemes dels ciutadans són els ajuntaments, siguen de 500 o siguen de 100.000 habitants. I la Diputació Valenciana no té altra funció que donar serveis, donar recursos i ajudar a tots els municipis. I ara ho fem, també els municipis indirectament se van a veure beneficiats d'aquesta ajuda, perquè les accions se fan en distints ajuntaments, però hem volgut anar més enllà i ajudar també un sector estratègic de la nostra província, com és el sector que està al voltant de les falles. Aquesta és una iniciativa que se complementa amb ajudes al sector de la pirotècnica, ajudes al sector artesanal, ajudes al sector dels teixits i ajudes als sectors també dels monuments fallers. És una gran iniciativa amb un projecte aproximadament de 1,5 milions d'euros que la Diputació de València destinarà en accions, en aquest cas, la que hem vist avui, i bueno, ja aniran sumant-se en les properes setmanes. Mm. Bueno, ja vas a dir que eren 11 municipis, però són 11 comarques, entre elles la Safor, en aquest espai central com és Gandia, concretament el Paraducal, i 11 comarques i 20 municipis, per tant, convidar la gent, no?, que acudisca. Convidar la gent que acudisca, a més, nosaltres som una ciutat turística, com bé has apuntat, tinc la sort de dur turisme a la nostra ciutat, sí. I és una excusa per acabar el dia de sol i platja visitant el Palau i d'alguna forma coneguent aquest edifici i coneguent-lo envellit d'una forma espectacular, segur. Mm-hmm. Tot això aporta per atraure el turisme també. Sí, està clar que el turisme ha estat un dels grans perjudicats, és un dels grans perjudicats d'esta pandèmia, és evident, però jo vull agrair els esforços que fan tots els professionals, també els esforços que fa el Palau d'obrir tots els dies, malgrat que els visitants no són com altres anys, els esforços perquè si els herois de la pandèmia van ser els sanitaris, els herois d'aquest estiu és que ens intenten donar i complementar la felicitat és la indústria al voltant del sector turístic, no sols restauració i hotel, sinó també tot el que tinga que veure l'oci. Mm. La cultura és una part essencial del nostre oci. Mm. Mm. Mascarell, diputat regidor de Turisme de Gandia, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per l'interès i animar-vos a acudir. Mm. Ja vindrem a veure com queda aquest projecte. Gràcies. Esperem, estarà. Adéu. Nosaltres seguim perquè el turisme és una de les potes d'aquest projecte de Torre a la Primavera, però l'altra n'hi ha tres. La segona podríem dir que és el patrimoni. I és que en aquests municipis que formen part, aquests 20 municipis que formaran part d'aquest treball floral, no?, per a reflotar el sector, aquest gremi, en Gandia, es trien espais de valor arquitectònic, patrimonial, històric, i en Gandia tot això reuneix el Palau Ducal. I amb nosaltres la seva directora, Balbina Senda. Balbina, hola de nou. Hola, com estem? Bueno, sempre és un plaer parlar, vint d'ací al Palau Ducal, perquè, com aquell que diu, s'apunteu a tots, a tots els projectes, i encantats amb aquesta iniciativa curiosa i divertida, no?, i atractiva. Encantats, perquè, com tu bé dius, ens apuntem a tot. Ens agrada tot i volem sempre potenciar-ho tot i que la gent ens potència, perquè sempre creiem que les sinergies són importants, i aquest projecte és particularment particular. Perquè el poder donar opció, n'hi ha moltes voltes que els floristes venen a treballar tot l'any al Palau Ducal, o bé per les falleres, o bé per les bodes, o bé per algo, i mai es veiem, perquè mai són els protagonistes, mai veiem aquesta feina que nosaltres, des del backstage de tot això, sí que veiem, sí. I és molt curiós, i això no es veu. Entonces em va semblar, quan ens va proposar Vicent primer i Isabela després, es va semblar una iniciativa molt particular, molt singular,
i que podia tindre moltíssim d'interès que la gent poguera, mentre ells estan treballant, estar donant-los una volta, preguntant-los les curiositats, veient com treballen, i és molt important. Mm. Sí, perquè a més és un atractiu més que s'aporta, perquè el que deia jo al principi del programa, el Palau Ducal no tanca les portes, estan ben obertes, amb unes limitacions i restriccions, però continuen les visites durant el dia, les visites nocturnes, i el vindre al Palau Ducal a disfrutar i trobar-te amb el que ens trobarem així a partir del dia 18, tot suma, no? Tot suma. El Palau Ducal ha fet una aposta per estar així aquest estiu en una època, com tu ja saps, molt complicada. No és fàcil en la disminució d'activitat, quasi d'un 80%, poder mantindre, però sí que la gent continua visitant-nos, encara que són molt menys turistes que a 3 anys. Sí. I clar, tindre una iniciativa totalment diferent crec que pot atraure moltíssim, ja no sols a la gent turista que ve de fora, sinó també a la gent d'ací, del territori, de la comarca, que pugui acostar-se, la gent de València que vinga buscant un poc un atractiu més. Crec que enriqueix sempre. Molt bé. Malvina Senda, com a directora del Palau Ducal, moltes gràcies. I ja vindrem per ací a veure com va este torn a la primavera. Gràcies. Vos esperem. Gràcies a vosaltres. Bueno, abans fem un parèntesi. Dèiem que hi ha moltes activitats. L'oferta de l'estiu és molt variada, ampla. Per exemple, estan les visites nocturnes, que he de dir que esta setmana jo ho he tastat, he visitat, i és magnífic perquè, a més, es veuen espais, la visita nocturna, es veuen sales que de normal no s'obrin al públic. Són sales que en hivern no podem obrir. Tenim un col·legi i aquesta part, el col·legi treballa en aquesta part, i en estiu aprofitem, primer que és de nit, que fa més bon estar, que no fa fred, i que damunt, doncs això, són estances que en estiu estan buides, per poder-les ensenyar al públic, i això, fer de la nit, ja no sols la curiositat de que siga de nit, que ja és prou especial, sinó que aquestes estances estiguen almenys una vegada a l'any a la visió de la gent. I un any, quan les allarguem fins a setembre, més excusa perquè la gent pugui anar entrant. Perfecte. Ja sí. Gràcies, Balbina. Gràcies a vosaltres. Tornem a parlar de torna a la primavera, perquè ja dèiem, a partir del dia 18, així hi haurà molta activitat floral, perquè del que es tracta en aquesta iniciativa des de la Diputació de València, que ha invertit 60.000 euros en diferents localitats de 11 comunitats, de comarques, entre les quals la Safor, i així en Gandia concretament, i així en el Pati d'Armes. Gremi de floristers i floristeres, i amb nosaltres Isabel de Zúñiga, que ella és florista en Gandia de la floristeria Arco Iris. Isabela, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ganes de que arribi ese dia 18, perquè què passarà a partir del dia 18 ací, en este mateix Pati d'Armes? Bueno, pues n'hi haurà moltíssima activitat, serà pues això, veure els floristes treballant en la seva essència, sí. I ja el dic, moviment de flors, moviment de fer coses, de veure com fiquem les coses dalt, de, no sé, de portar avanç el projecte. Mm-hmm. Clar, perquè així es tracta de que en la inversió que fa la Diputació les ajuda de 60.000 euros per a tots els gremis de les diferents localitats, en això es paga la flor, sí. Però després els que vindran a ser a partir del dia 18 són professionals que venen de forma voluntària, sí. I perquè és la seva passió. Correcte. N'hi ha que dir que les 10 persones que m'acompanyen, bueno, són 9 i jo 10, ¿vale? Uh-huh. Que m'acompanyen, totes venen gratuïtament, i és per la passió, o sigui, per la passió que li tenim a les flors, això, pues, per a treballar, per a portar el projecte endavant, i que disfrutem en coses d'estes. Uh-huh. Perquè nosaltres, la veritat és que quan se mos presenta un projecte d'este tant, en Gandia és la primera vegada, ¿vale? Sí. Però n'hi ha que dir que en València ja antigament es feien el Corpus, en Toledo també es fan el Corpus, bueno, n'hi ha moltes ciutats que ho fan, ¿vale? I que la gent, nosaltres anem i és per a disfrutar, o sigui, i disfrutes, t'ho passes mogolló superbé, perquè estàs en companyies, estàs en flors, estàs en situació diferent a la de la teua tenda. Clar. I fent projectes que no pots fer en una boda normal o en un evento normal, perquè són diferents. Mm. És com, diguem, una passarel·la. Sí. Es faran muntatges florals, no? Extraordinaris. Correcte, va ser un muntatge floral extraordinari, perquè anirà des de dalt fins a baix, i tota l'escala. Va tot decorat, no contem més del projecte, perquè no, perquè vull que siga una sorpresa, sí. Perquè, però va ser molt colorit, i molt impactant, per a que la gent quan entre diga, pues, uau, a lo millor agrada, a lo millor no agrada, perquè és com passen les passarel·les, però que sí que diran, mare meva, quin muntatge n'hi ha, sí. I això anem a recordar, a partir del dia 18 comença el treball de muntatge, sí. Que es podrà veure com treballeu, correcte. No? I a partir del... Això és el dia 18, que és dimarts, i a partir del divendres suposa que ja es podrà visitar
La exposició, per dir-ho d'alguna manera, sí, sí. No? Correcte, mira, el dia 18, 19 i 20 estarem així treballant en totes les mesures de seguretat pel Covid, sí. Vale? En les separacions, en les mascaretes i tot, i estarem durant 3 dies treballant pues, en l'horari del palau, del palau. Estarem així treballant els 3 dies, que estarà superxulo perquè això, pues, veuran com treballem la flor, veuran com es treballa uns altres materials, perquè no sols és flor. I això. I després el quart dia ja podem vindre a veure tota l'exposició feta. Digue l'exposició, la decoració o com vulgueu dir-ho. Sí. Però serà una cosa digna de veure. Jo recomano a la gent que vinga perquè mira, mentre estem així treballant és com, vaig a dir-ho molt mal, molt lleig. Com si fóra Masterchef quan van a les poblacions, pues serà una cosa aixina. Mm. Vale? Però sense competitivitat. Sí. Sinó que serà un companyerisme a treballar i tot. I després, ja una vegada col·locat, pues és l'exposició de lo que han fet. Mm-hmm. Clar, aquestes iniciatives, el que estàvem comentant, ho parlàvem amb el diputat de Gandia, Vicent Mascar, regidor de Turisme de la ciutat local, aquestes iniciatives són ben rebudes després d'aquest patiment com a sector. Clar, tota la quantitat de festes, d'actes que s'han anul·lat, això afecta a molts sectors i un d'ells és el de les flors. Correcte, perquè pues, teniu en compte que no han tingut falles, no han tingut comunions, no han tingut bodes, ara comença a haver algo de boda, però algo, i pues, festes de pobles, tot. Entonces, tot ells no ho han tingut. I clar, han perdut, han deixat de guanyar contra els gremis com el de fallers, com el de pirotècnics, pues, no han ingressat diners i és una iniciativa pues, perquè també la gent conega l'art floral i que s'anime pues, a també a tindre flors en casa després de veure això i que compre i que... Clar, jo crec que agafar el costum, que això ho tenim molts, d'un hàbit normal de quan te'n vas a casa, passes per la floristeria, t'agafes un capoll de rosa, dos capolls de rosa, un ramellet, te'n vas a casa, te'l col·loques, que sigui una rutina, no? Correcte, perquè tindre flors en casa és una passada. I dona vida, sí. I dona salut, i dona alegria. I a més, és una cosa que com anem canviant de color, o sigui, pues, si esta setmana agarres margarites en blanc, pues, la setmana que ve pots agarrar un capoll de rosa a roig. No és precís que el gastes una quantitat de diners important, però és una de les coses que dona molta alegria i mos acompanya des de que naixem fins a que mos morim. Mm. Vale? Una de les coses que si mos fixem, pues, tant quan naixem mos alegra molt que mos envien, com quan se'n va algun familiar mos alegra també. I després en les nostres celebracions, con les bodes, les comunions, les falleres, tot, que és una engalana molt, jo. Mm. Està en el principi, en el nudo i en el desenlace de la nostra vida. Per a mi és una part és fonamental en la nostra vida, encara que diga gent que és un producte que no, és alegra moltíssim i n'hi ha que tindre flors sempre en casa, que siga un poquet. Bueno, perfecte. Vull que sigui tu, Isabel, la que anime a tota la gent que a partir del dia 18, que està ja al caure, que vinga així al Palau, que no s'ho perda, no? Correcte, jo anime i invite a tota la gent que vulgui vindre el dia 18, 19 i 20, a veurem com treballem, 6 floristes de Gandia i 3 de fora, com treballem la flor i després a partir d'aquests 3 dies, que és el dia 21 divendres, que vinguin a veure com s'ha quedat, però vos anime de veritat perquè vos va agradar i podeu preguntar-nos el que vulgueu i podeu... O sea, dir-vos, podrà interactuar amb vosaltres? Clar que sí, sempre en les mesures de seguretat, clar que poden preguntar, clar que poden això, poden fer unes fotos xulíssimes perquè el colorit que mos donarà seran unes fotos que sempre estaran ahí. Isabel, jo no sé, una curiositat, en aquestes temperatures la flor patix. Sí. S'ha de tenir un tractament especial i més estricte per a que aquesta lluentor es mantingui al màxim possible. Clar, no? a veure, jo he pensat també en flors que siguin més duraderes i després pues, vaig a tirar-li algun producte que me allargui un poquet la vida. De moment també, així n'hi ha ratos que li pega molt de sol, pues intentarem que això que dure el màxim possible per a que no sols estiga 3 dies. Lo que, si després pot quedar-se una setmana, pues millor que millor. Mm-hmm. I si tinc que vindre tots els dies a regar-ho, vindré. Perfecte. Moltíssimes gràcies. A disfrutar-ho i que vagi tot molt bé. I ja ens veiem per així. Vale, moltíssimes gràcies. Sí. Ja veuen? Això d'això es tractava quan dèiem al principi que torna la primavera així a Gandia i en concret en este pati d'armes del Palau Ducal. Ja ho acaben d'escoltar.
Esta barana d'aquesta escala, l'escala principal del pati d'armes del Palau Ducal, estarà ben decorada amb aquesta ornamentació floral que es treballarà a partir de del dimarts, dia 18, durant 3 dies fins al dijous, per part de 9-10 floristes que estaran així, treballant aquesta ornamentació i després el divendres col·locada al seu lloc perquè vinguem així a disfrutar mentre treballen i d'allà, una vegada tota la decoració instal·lada. Posem ja el punt i final. Moltíssimes gràcies per la seva atenció, per la seva companyia un dia més. I ja saben, si tenen ganes de més, a trobar-nos. I no obliden que disposen de la pàgina web telesafor.com i ja poden recuperar i tornar a veure tots els programes. Adeu. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.